No exagero si dic que aquest vídeo que esteu a punt de veure és un dels millors vídeos d'octubre. És més, no exagero si dic que aquest és el millor vídeo que poden veure avui els 7,5 milions de catalanes i catalans que diuen que som. Ja sé que tots tenim feina i que tenim capítols endarrerits de les nostres sèries preferides, però us ben asseguro que els propers 45 minuts no tenen res a envejar a Joc de Trons, Better Call Saul o fins i tot El Soprano. És tan bona la història que avui els diaris de paper l'estan amagant i no se'n troben ni rastre a les seves portades. Aquest home, de nom Josep Costa, fa 36 hores que està fent saltar pels aires el sistema. Us poso un minut d'informació de context i us deixo gaudir de l'espectacle. El novembre de 2019, poc després de les sentències del procés, el Parlament de Catalunya va aprovar per majoria absolutíssima dues mocions, una a favor del dret d'autodeterminació i l'altra contra el rei Felip VI. Però això no va agradar gens al Tribunal Constitucional i la Fiscalia va denunciar el llavors president del Parlament, Roger Torrent, i 3 membres més de la mesa, Eusebi Campdepadrós, Adriana Delgado i Josep Costa. Doncs ahir va començar el judici i Josep Costa està dinamitant en directe i davant de tothom tot l'entramat. Costa, que és advocat de professió, porta mesos posant contra les cordes tot el procediment. Fa un any es va negar a presentar-se a fer la primera declaració i va fer un vídeo dient «No reconec l'autoritat del TSJ per jutjar cap acord del Parlament». Al cap d'uns dies va ser detingut i portat a la força al jutjat. A partir de llavors, Costa es va dedicar a posar contra les cordes al tribunal i va aconseguir que no un, sinó 2 jutges fossin apartats del cas per no ser imparcials. Per entendre'ns, per ser més ultres que la cabra de la legió. Ahir, finalment, va començar el judici, però Costa encara tenia un parell de rocs a la faixa. Primer, com que ell és advocat, va demanar poder-se defensar ell mateix. Tots els que hem vist pel·lícules d'advocats sabem que quan un acusat anuncia que es defensarà ell mateix, tothom a la sala es queda amb cara de sorpresa. Doncs això va fer ahir Costa, malgrat que els jutges van intentar, inútilment, aturar la jugada. Al llarg dels 38 minuts i 53 segons següents, Costa va fer un al·legat impressionant digne d'una pel·lícula de Hollywood. Gaudireu moltíssim escoltant cada paraula. Però malgrat l'enorme potència i la importància del seu al·legat d'ahir, els diaris de paper d'avui no en diuen ni una paraula a les seves portades, ni El País, ni El Mundo, però tampoc La Vanguardia, El Periódico o el diari Ara. Només el diari El Punt va fer esment a portada. Avui al matí, per acabar de fer esclatar fins a l'última pedra del judici, Costa arriba al jutjat i, per sorpresa, anuncia que no reconeix el tribunal. Tot seguit, agafa el maletí, s'aixeca i fot el camp. A octubre creiem que el que ha fet Costa té una dimensió històrica. Jutgeu vosaltres mateixos. A continuació posarem els 2 minuts de vídeo on es veu com avui marxa del tribunal i després posarem la declaració d'ahir completa. Havíem pensat fer-ne un resum, però creiem que cal gaudir de l'espectacle sense cap interrupció. Comencem! Jo sí que volia reiterar, i seré molt breu, jo quan se'm va citar a declarar vaig dir que jo no reconeixia l'autoritat d'aquest tribunal per jutjar els acords del Parlament i no he canviat pas d'idea. Jo he vengut aquí perquè volia formular les qüestions prèvies corresponents per substanciar-les en el Tribunal d'Estrasburg, que és en el tribunal allà on jo estic impugnant aquesta persecució política i aquest atac a la democràcia parlamentària. Jo no he confiat mai que un tribunal en el qual hi ha un quadre del rei, d'una monarquia delinqüent que ha denunciat el Parlament de Catalunya, pugui ser imparcial sobre les decisions que hem pres els independentistes que tenim majoria en el Parlament. Per tant, entendran que jo no vulgui participar d'aquest simulacre de judici. En tot cas, ja estic acabant. Senyor Costa, estic acabant. Jo només demano una mica de cortesia. Hi ha coses que no és necessària. Jo crec que aquesta part ha estat víctima de la manca de cortesia, fins i tot una detenció il·legal, com per ara tinc jo una qüestió de cortesia amb el tribunal. En tot cas, jo no he comès cap delicte. Si aquest procediment continua fins a una condemna, potser qui cometrà el delicte serà nosaltres. Jo he estat exercint fins a aquest moment els meus drets com a lletrat, exercint el dret a la defensa,
per poder portar aquest cas fins al Tribunal d'Estrasburg. En exercici del dret de defensa els vull comunicar que no he proposat cap prova, no tinc intenció d'interrogar cap testimoni, no he presentat escrit de defensa, per tant no tinc intenció de fer conclusions i per tant com a lletrat no participaré més en aquest judici i en qualitat d'acusat faré ús del meu dret a estar absent d'aquest judici. Moltes gràcies. Escolti'm, senyor Costa. No contesta. Sí, gràcies. Jo vull insistir en la meva perplexitat davant del fet que sembli no importar la nul·litat radical del procediment des del primer dia i la nul·litat radical de la composició d'aquest tribunal. Aquest tribunal no té ni jurisdicció, ni competència, ni independència, el tema de la imparcialitat ja va quedar clar, per continuar un judici. Com deia abans, això és un simulacre de judici, és un mer exercici de poder de fet absolutament al marge del dret. Aquestes paraules de l'exercici del poder per la via de fet són paraules del Tribunal Suprem quan va jutjar la presidenta Forcadell. Doncs mirin, les coses han canviat de bàndol. Ara són vostès que actuen al marge radicalment del dret. Ja s'ha explicat aquí tot el tema de la inviolabilitat, que després hi entraré, però és que jo crec que segueix havent-hi pendent la nul·litat radical de la personació d'una acusació particular, segueix havent-hi pendent la nul·litat radical de la incoació del procediment i segueix havent-hi la nul·litat radical de la composició d'aquesta sala. El senyor Barrientos va ser recusat per unanimitat de la sala del 77 d'aquest tribunal per manca d'imparcialitat per fets anteriors a la incoació d'aquest procediment. El senyor Barrientos ha designat els seus substituts en aquesta sala. Això en quin país es considera normal? A mi no m'ho sembla. No m'ho sembla i per això ho he impugnat en totes les instàncies. Ho he impugnat davant aquest tribunal i se'm diu que no és competència seva resoldre-ho. Ho he impugnat davant el Consejo General del Poder Judicial i em diuen que no és una qüestió governativa, sinó que és una qüestió jurisdiccional. Per tant, tothom diu que no és competència seva. Mentrestant, tenim un senyor recusat, apartat per manca d'imparcialitat, decidint qui són els membres que l'han de substituir. Grotesc o més, o pitjor. Com deia, he interposat un recurs contenciós administratiu contra la decisió del Consejo General del Poder Judicial d'inadmetre els recursos governatius contra la composició d'aquest tribunal. Aquest recurs de protecció de drets fonamentals es va interposar ahir i espero que durant el dia d'avui serà proveït perquè és el que diu la llei. No sé si es donarà un termini de 10 dies que no existeix, també, però en aquest cas la llei diu que és l'endemà de registrar-se el recurs. Per tant, avui s'hauria d'incoar procediment de la sala tercera del Tribunal Suprem sobre la composició d'aquesta sala. No sé si a algú li sembla que això és un motiu de suspensió del judici o no. A mi el que em sembla és que és un motiu de nul·litat radical de tot el que s'ha actuat. El Tribunal Suprem ja va dir, no diré el número de la sentència, diré el cas perquè tots el coneixerem, en el cas Atutxa, quan es pretenia manipular la composició del tribunal que havia de jutjar el president del Parlament Basc, el Tribunal Suprem va resoldre que la composició del tribunal era un afer governatiu que era recurrible davant la sala tercera del Tribunal Suprem previ recurs d'alçada en el Consejo General del Poder Judicial. Aleshores ho varen dir perquè els interessava això. Doncs a mi m'han dit el contrari en el Consejo General del Poder Judicial perquè ara els interessa el contrari. Aquesta és la justícia de l'estat espanyol. Això en parlarem a Europa també. En aquest cas també coneixen perfectament, perquè crec que es va anunciar, que ja hi ha un recurs, fa més de 2 anys, un recurs al Tribunal d'Estrasburg
respecte dels fets que s'estan aquí discutint. Aquest mes d'agost vaig presentar una altra demanda contra l'estat espanyol per vulneració dels drets dels diputats i dels ciutadans que els han elegit i, per tant, de la institució del Parlament de Catalunya, que ja està també en tràmit i que afecta la mera viabilitat també d'aquest procediment. En tot cas, com deia, si el Tribunal Suprem resol que aquesta sala està mal composada, potser diran que el fet que un magistrat que no és imparcial triï el seu substitut és una cosa molt normal, a mi no m'ho sembla. Llavors, evidentment, tot això també es podrà recórrer en les vies corresponents. I, evidentment, la fal·làcia que diu el Consejo General del Poder Judicial en el seu acord dictat el passat 29 de setembre, que em van notificar aquest dilluns, diu que la composició concreta de les persones amb nom i cognoms, els magistrats amb nom i cognoms que conformen una sala, no afecta el dret fonamental a un jutge predeterminat per llei. Escolti'm, són molt creatius aquests senyors. És veritat que sembla ser que el Tribunal Constitucional espanyol alguna vegada ho va dir, però el Tribunal de Justícia de la Unió Europea i el Tribunal Europeu de Drets Humans, que són instàncies superiors, ja han dit claríssimament el contrari. Jo els recomanaria de llegir la sentència Simpson contra el Consell del Tribunal de Justícia o les sentències Gurov contra Moldàvia, Poskov contra Rússia o DMD contra Eslovàquia, ho diuen claríssimament. El dret al jutge predeterminat per llei afecta el nom i cognoms dels jutges que conformen una sala. Per tant, aquí s'està vulnerant claríssimament el dret al jutge predeterminat per llei en la composició d'aquesta sala. A part del dret a un jutge imparcial en el moment que qui està recusat, qui està apartat definitivament d'aquest procediment, ha nomenat els jutges que la conformen. Això és una causa de nul·litat radical, és una causa, com deia, que aquest tribunal se situï al marge del dret. El Consejo General i el senyor Barrientos al·leguen que substituir els magistrats és un mer automatisme, que no canvia la decisió. Per tant, és com si ho fes un administratiu i no afecta els drets fonamentals aquest exercici de designar els substituts que han de formar part d'un tribunal. Bé, després el senyor Barrientos els deixa en evidència perquè en el seu informe diu que la relació de substituts que va fer servir estava equivocada en l'ordre que els havia proposat. Ell mateix ho admet, deu admitir, ho diu així, que s'ha equivocat en l'ordre de prioritat dels jutges substituts. Diu, però no passa res, perquè els altres dos que hi havia en la llista no estaven disponibles. Escolti, com ho sé jo que en el moment que els va designar estaven disponibles o no estaven disponibles? En el Consejo General del Poder Judicial i a mi en aquest procediment se'ns ha donat uns certificats del 8 d'agost o del 9 d'agost dient que aquests jutges, aquests magistrats substituts tenien senyalaments per aquestes dates. És a dir, un mes després que el senyor Barrientos digui que ha de ser aquest magistrat o un altre els que composin aquest tribunal, un mes després se certifica que els altres no estan disponibles perquè tenen senyalaments. Això és una presa de pèl. És una presa de pèl, perquè el que s'ha de saber és si tenien senyalaments en el moment de proposar-los, no un mes després. Que, evidentment, si algú no tenia un senyalament, tenia temps de buscar-se'l. Per tant, aquesta és una qüestió prèvia a tot. La composició d'aquest tribunal, si aquest tribunal és un tribunal establert per llei o és això un simulacre de judici, com he dit jo. A banda de tot el que ja hem dit, que també el senyor Barrientos i el senyor Ramos, magistrats d'aquest tribunal, són els que incoen el procediment. Són els que desestimen el recurs de súplica contra la mera incoació del procediment. I la incoació del procediment no és cap cosa
mecànica, automàtica, intranscendent. No ho és. Per què? Els meus il·lustres companys ja crec que han il·lustrat la sala sobre aquest tema. I em preocupa, jo crec que som a temps de rectificar, però em preocupa molt que el president de la sala digui que això és una cosa de decidir en sentència. La inviolabilidad se configura, por tanto, como un límite de jurisdicción que tiene carácter absoluto, en la medida en que impide la apertura de cualquier clase de proceso o procedimiento que tenga por objeto exigir responsabilidad a los miembros de la Cámara por opiniones manifestadas y votos emitidos en el ejercicio de sus funciones. Ho llegeixo en castellà, que és el text original de la sentència del Tribunal Constitucional de 7 d'abril del 2022. El Tribunal Constitucional, fa uns mesos, en aquest mateix procediment, perquè és un recurs d'empara que vaig formular jo mateix contra l'admissió a tràmit de la querella, diu que la inviolabilitat és un límit absolut a la jurisdicció d'aquest tribunal que impedeix incoar el procediment. Fixi si és rellevant la imparcialitat dels magistrats Ramos i Barrientos, que en la interlocutòria que admet a tràmit la querella no hi ha ni una paraula a parlar de la inviolabilitat parlamentària. Ni una paraula. Com no hi ha ni una paraula de la inviolabilitat parlamentària en la querella del Ministeri Fiscal. Per tant, els magistrats que van admetre la querella que dona lloc en aquest procediment prenen una decisió de la màxima transcendència processal, que és sobre la mateixa viabilitat de l'existència d'aquest procediment des del dia 1, que contradiu la jurisprudència del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg de manera radical. I aquí ens sembla normal continuar amb aquest procediment, amb aquest simulacre de judici, com si res no hagués passat. Doncs no, hi ha uns senyors que han estat recusats perquè no són imparcials, perquè ja tenien preconcebut el resultat d'aquest procés, com a mínim tenien preconcebuda una cosa, que és que els aquí presents no gaudien de la prerrogativa de la inviolabilitat. Ho tenien tan preconcebut, tan prejutjat, que no hi varen dedicar ni una paraula a justificar-ho. I després ens trobam en què se'ns diu, en aquest acte, que això és una qüestió a decidir en sentència. Doncs jo tornaré a insistir en que això no es pot diferir en el moment present. No podem continuar aquest judici sense resoldre aquesta qüestió. S'han citat moltes coses sobre la inviolabilitat i ara he anat a parlar una mica de la inviolabilitat perquè és l'objecte central de la decisió d'admetre tràmit de la querella que s'adopta per uns jutges contaminats que tenen una concepció feta ja del resultat d'aquest procediment. I segurament tenen una decisió presa sobre l'aplicació o no de la prerrogativa de la inviolabilitat doncs perquè ja han jutjat altres vegades a la mesa del Parlament i ja els sembla normal jutjar a la mesa del Parlament, els mateixos magistrats, fins al punt que ja no els sembla necessari de justificar-ho. Doncs miri, ho han de justificar. Els meus companys han llegit algunes sentències del Tribunal d'Estrasburg, jo en duc alguna altra, que és també d'interès. La sentència de 17 de desembre de 2002, A contra el Regne Unit, que diu que el Tribunal d'Estrasburg, Tribunal de Drets Humans, conclou que la immunitat parlamentària que gaudeixen els diputats persegueix l'objectiu legítim de protegir la lliure discussió en el Parlament i mantenir la separació de poders entre el legislatiu i el judicial. Separació de poders és la paraula que hauríem de parlar-ne alguna mica més en aquest tribunal. S'ha citat, crec, el meu il·lustre company, la sentència Caraxoni contra Hongria, que parla de l'autonomia del Parlament, que diu que l'autonomia del Parlament representa que el Parlament té el dret, amb l'exclusió d'altres poders de l'Estat,
a regular els seus afers interns, la seva organització interna i la composició dels seus òrgans. Això vol dir, també, que qualsevol sanció, qualsevol qüestió jurídica, qualsevol qüestió que es pugui suscitar com a límit, per exemple, a la llibertat d'expressió, s'ha de suscitar en els òrgans parlamentaris amb exclusió de qualsevol altre poder. Com deia el meu il·lustre company, el cas, en el vot particular del senyor Sáez Valcárcel, es parla molt, de forma molt eloqüent, de la crisi del 2017. Abans de la crisi del 2017, el Tribunal Constitucional tenia una jurisprudència perfectament en línia amb el Tribunal d'Estrasburg. Deia que la inviolabilitat té la funció de protegir la lliure discussió i decisió parlamentàries. Garanteix la irresponsabilitat jurídica dels parlamentaris per les seves opinions i qualsevulla declaracions de judici o voluntat, la qual cosa implica que ni unes ni les altres, les declaracions de judici o de voluntat, no puguin ser sotmeses a procediment de cap tipus. Això ho diu el Tribunal Constitucional. Jo no sé si és que ara aquests tribunals que avui, després de la crisi del 2017, tracten el Parlament de Catalunya, són ells els que realment estan desobeint el Tribunal Constitucional i no el Parlament. En tot cas, segur que estan desobeint el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. Tornaré a llegir. Sentència de Mirtas contra Turquia, 22 de desembre del 2020. El tribunal observa que la inviolabilitat parlamentària és absoluta, permet cap excepció i no permet cap mesura d'investigació, fins i tot després d'acabar-se el mandat dels diputats. Tribunal Europeu de Drets Humans, la inviolabilitat parlamentària és absoluta, no permet cap excepció i no permet cap mesura d'investigació. Jo, si volen resoldre ara o volen resoldre en sentència, els demanaria que facin un exercici. En el tema que abans parlava de la composició de la sala, i em va bé per recuperar un tema que l'hauria d'haver posat de manifest, ni el Consejo General del Poder Judicial, ni el senyor Barrientos en el seu informe, ni ningú m'ha explicat encara per què no apliquen la regla tercera i la regla quarta de l'article 199 de la Llei Orgànica del Poder Judicial per composar aquesta sala i es va directament al regla cinquena. Això ningú m'ha contestat aquesta al·legació encara. Doncs també m'agradaria que algú contesti com pot ser que la inviolabilitat parlamentària tingui una excepció, que és la desobediència al Tribunal Constitucional. Aleshores, si tu desobeeixes, el Tribunal mateix, jutge i part, decideix que, home, com que m'has desobeït a mi, aleshores tot el que he dit durant 40 anys sobre la inviolabilitat parlamentària no aplica. Llavors, aplica el que vostè m'ha desobeït a mi. Doncs em sap greu. Diu el Consell d'Europa, a l'Assemblea Parlamentària en la resolució 21-27 de 2016, diu el sistema d'inviolabilitat és extremament i generalment estable en els membres del Consell d'Europa. En teoria i com a qüestió de principi, la inviolabilitat és absoluta, permanent i perpètua en naturalesa. Eximeix els membres del Parlament de qualsevol tipus de procediment legal per actes que hagin fet, expressions que hagin fet, vots emesos o opinions expressades en debats parlamentaris o en l'exercici dels seus deures. Deia això que m'haurien de contestar una cosa. M'haurien de contestar en quin país democràtic s'ha jutjat a la mesa d'un Parlament, el Presídium, el Buró, la mesa d'un Parlament, pels debats d'aquell Parlament, pels exercicis, per les tramitacions parlamentàries. Jo
em crec amb el dret d'exigir en aquestes alçades que si vostès ens diuen que no aplica la inviolabilitat parlamentària, ens diguin un cas en què un tribunal d'un país decent digui que no aplica la inviolabilitat parlamentària en alguna cosa. És a dir, que la inviolabilitat parlamentària no és permanent, perpètua i absoluta. Que em posin almenys un exemple. I, amb perdó, no em serveix ni Turquia. Perquè el Consell d'Europa, en una resolució que va dictar l'Assemblea Parlamentària fa poc, parlava de la infracció del dret a la llibertat d'expressió dels parlamentaris, dels polítics electes. I parlava d'Espanya i Turquia, perquè es violen els drets de llibertat d'expressió dels parlamentaris a Espanya i a Turquia. A Turquia van fer una esmena de la Constitució que anul·lava la inviolabilitat parlamentària. Aquí segueix existint, que jo sàpiga. En tot cas, poden fer el que vulguin amb la Sagrada Constitució, que el Conveni Europeu de Drets Humans segueix protegint la inviolabilitat parlamentària. Per tant, no servirà per res com no va servir a Turquia. Doncs, en el ponent d'aquesta resolució del Consell d'Europa, li pregunten, escolti, i vostès per què fan un informe parlant d'Espanya i de Turquia? I el senyor Silevic, que era el ponent d'aquest informe del Consell d'Europa, va dir, portin vostè un cas en què es violi la llibertat d'expressió dels polítics electes d'un altre país que amb molt de gust l'inclouré a l'informe. I no n'hi varen portar cap. Per tant, Espanya al nivell de Turquia amb la inviolabilitat parlamentària. I insisteix, m'agradaria que si diuen que la inviolabilitat parlamentària no ens protegeix, que posin un exemple d'un país decent que hagi jutjat a un Parlament pels actes parlamentaris, per la funció de representació popular que han exercit. Perquè, a veure, jo em dic Josep Costa i Rosselló, no tinc cap càrrec de representació política en aquests moments. La inhabilitació que se'n pugui derivar d'aquest procediment m'és perfectament indiferent, perquè m'inhabilita per càrrecs dels quals ara mateix no en tenc cap, però em preocupa una altra cosa, a mi no se'm jutja com a Josep Costa. Aquí el que s'està jutjant és l'activitat del Parlament. No s'està jutjant el molt honorable president, a la il·lustre secretària i a l'il·lustre secretari, que érem membres de la mesa del Parlament la passada legislatura. S'estan jutjant els actes del Parlament, els acords dels òrgans del Parlament. Per tant, nosaltres som simples peces en un engranatge que és la representació del Parlament. Ara llegiré una cosa que crec que també és necessari de recordar. Diu l'article 55 de l'Estatut que el Parlament representa el poble de Catalunya, que el Parlament exerceix la potestat legislativa, aprova els pressupostos de la Generalitat, controla i impulsa l'acció política del govern i és la seu on s'expressa el pluralisme i es fa públic el debat polític. S'expressa el pluralisme i es fa públic el debat polític, sempre i quan sigui del gust del Tribunal Constitucional, sembla. Això no ho diu l'Estatut, però ara sembla que l'expressió del pluralisme i del debat polític amb permís del Tribunal Constitucional, sempre. Després, l'apartat 3 diu una frase que és la més curta i la més important. El Parlament és inviolable. I el Parlament és inviolable no només pel que fa a la inviolabilitat dels membres del Parlament en un moment determinat i quan han deixat el càrrec. El Parlament és inviolable com a institució. I segons la doctrina, crec que tots la coneixem, la inviolabilitat de les cambres parlamentàries és el concepte sobre el qual pivota la separació de poders. Si no hi ha inviolabilitat parlamentària, no hi ha separació de poders. Si no hi ha separació de poders, no hi ha democràcia. Aquí ens hem sentit, fa molts anys que tothom ens alliçona de que sense lleis no hi ha democràcia, que sense estat de dret no hi ha democràcia. Doncs miri, sense separació de poders no hi ha democràcia. I és un escàndol que estiguem aquí 4 persones que no som 4 persones individualment, que són persones que ens va elegir la majoria del Parlament de Catalunya que representa el poble de Catalunya per defensar les idees del poble de Catalunya. I els magistrats, que em perdonin, no tenen dret a interferir amb el que vota el Parlament de Catalunya.
si hi ha un règim de separació de poders. Ara us vull llegir una cosa que és una mica anecdòtica, però que em fa gràcia recordar-la. Bé, senyor Costa, no podem estar hores i hores, eh? Bé, és que... Ja entenem la seva posició. La cosa dona molt de sí, És a dir, jo crec que la cosa encara em queden coses, per dir. Però concreti. Vull concretar amb una cosa que és rellevant. El magistrat Luciano Varela, en un vot particular al judici del president Atutxa, va escriure una cosa molt sensata. Va dir, no estic citant literalment, però em sembla que no estic en absolut tergiversant les seves paraules, quan diu: el Tribunal Suprem no té una relació de jerarquia amb cap altre poder de l'Estat. És a dir, els tribunals no tenen una relació de jerarquia amb els altres poders de l'Estat. Per què? Perquè existeix la inviolabilitat parlamentària. I per tant, aquí ens acusen de desobediència. Desobediència en aquí, el Tribunal Constitucional. Des de quan el Parlament té relació de jerarquia amb altres poders de l'Estat? O és que hem oblidat la separació de poders? Si hi ha separació de poders, no hi ha possibilitat d'un delicte de desobediència perquè, com va dir el senyor, com es deduïa del que deia el senyor Luciano Varela, que després ha tingut, diguéssim, altres aparicions més desafortunades, no pot haver-hi ningú, cap tribunal que doni ordres a un Parlament d'obligat compliment. A nosaltres, els que som aquí, els que som acusats en aquest judici, ningú ens pot donar ordres, ningú, quan som representants del poble, quan estem exercint la representació del poble. No sé si hi ha una idea, és una idea que potser està una mica oblidada, però com la inviolabilitat parlamentària també és una cosa del segle XVI que avui n'hem de tornar a parlar. I el senyor, l'advocat general de la Unió Europea, va dir que, malauradament, la progressió de la democràcia a Europa no era tan lineal com per pensar que la inviolabilitat ja era una cosa del passat, sinó que en el present n'havíem de tornar a parlar. Doncs hi havia una cosa també en els orígens del parlamentarisme que era la prohibició del mandat imperatiu. La prohibició del mandat imperatiu diu que no es poden donar ordres mai, sota cap concepte, a un parlamentari. Ara el Tribunal Constitucional diu, però jo sí. El Tribunal Constitucional, ara potser algú al·legarà, que tot això jo ja ho he al·legat en el Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional ja m'ha dit que no ho aplica. Aleshores aquí tenen un repte vostès. Tenen un repte. Demostrar la independència. He dit que aquest tribunal no té jurisdicció, ni competència, ni independència. El repte seria demostrar que tenen independència. Demostrar que la sentència que han dictat els denunciants en aquesta causa, ho tornaré a dir perquè és una mica friqui, la sentència que han dictat els denunciants en aquesta causa diu que no ens protegeix la inviolabilitat parlamentària. Vostès estan vinculats per aquesta sentència? Si vostès estan vinculats per la sentència del Tribunal Constitucional que diu que a nosaltres no ens empara la inviolabilitat parlamentària, no són un tribunal independent. O m'ho poden justificar d'alguna manera. Si vostès no es poden desviar del que ha dit el Tribunal Constitucional en aquesta causa, en aquest procediment, no són un tribunal independent. I això no és una ocurrència meva. Llegeixin Parlov Kalchik contra Croàcia del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. Els hi explica que els òrgans judicials, per ser independents, també han de ser independents dels seus òrgans superiors, dels òrgans jurisdiccionals que tenen per damunt.
tot el tema de drets fonamentals, no sé si després tindrem una altra intervenció o no, jo m'agradaria tenir les regles de joc clares. Ja sé que m'he allargat, però com deia, hi ha moltes qüestions, crec que no he dit res que sigui sobrer en aquesta al·legació. Per tant, m'agradaria saber si després hi haurà un altre torn per al·legar qüestions de drets fonamentals o he d'esgotar totes les qüestions prèvies en aquesta intervenció. No sé si els meus il·lustres companys ja han esgotat totes les seves qüestions prèvies i, per tant, jo també és el meu últim torn per les qüestions prèvies. D'acord, jo, per tant, tinc una última qüestió prèvia que és important, sobre la inviolabilitat parlamentària. Una cosa que també és fonamental i que ningú ha dit fins ara. No poden vostès resoldre la qüestió de la inviolabilitat parlamentària en sentència perquè la inviolabilitat parlamentària, no la nostra inviolabilitat com a acusat, sinó la inviolabilitat de la institució, impedeix que vostès qüestionin com a testimonis membres del Parlament i treballadors del Parlament. El principi de separació de poders també arriba fins a que vostès, com a poder judicial, si és que realment això és un exercici de jurisdicció, no poden interrogar testimonis sobre les activitats parlamentàries que siguin membres del Parlament o treballadors del Parlament. Tots els testimonis que tenim demà, són diputats o funcionaris del Parlament. La inviolabilitat parlamentària també impedeix que testifiquin aquestes persones perquè se'ls demana sobre les seves activitats parlamentàries i sobre les activitats que han exercit com a personal del Parlament. I ara potser a vostès això els semblarà una mica sobrevingut i que potser vostès em demanarien, ara em tornarien la pregunta que els havia fet jo abans de si coneixen algun país que jutgi l'activitat parlamentària. Vostès no trobaran cap lloc allà on es jutgi l'activitat parlamentària. Però jo els puc citar un cas del mes passat. Un cas del mes passat en què un tribunal de districte d'Atlanta, als Estats Units, va considerar que l'interrogatori com a testimoni del senador Lindsey Graham violava la inviolabilitat del Congrés dels Estats Units, la clàusula de speech or debate, que és la inviolabilitat dels Estats Units. Interrogar un parlamentari com a testimoni sobre les seves activitats legislatives, sobre les seves activitats com a parlamentari, vulnera la inviolabilitat parlamentària. Bé, deixeu-me fer, necessit un parell de minuts sobre la qüestió dels drets fonamentals. En la demanda que vaig interposar el mes d'agost contra l'estat espanyol per la vulneració de drets que suposa l'inici, el mer inici d'aquest procediment, al·legàvem els drets reconeguts a l'article 3 del protocol, a l'article 6 i 13 també del protocol, 6 i 13 del Conveni de Drets Humans, 14, 1 del protocol 12, 10, 11 i 18. El 3 és l'equivalent del 23 de la Constitució, el dret a la representació política, el 14 és el dret a la igualtat, el 14 del Conveni és igual al 14 de la Constitució, el 6 ja coneixem que és el 24 de la Constitució, el 13 és el dret a un remei efectiu, que també estaria integrat en el 24, el 10 és la llibertat d'expressió i de pensament, i l'11 del Conveni és el dret de reunió. I després hi ha l'article 18, que és la prohibició de la discriminació. I ara aquí, la prohibició de la discriminació i l'absència de motius, el que en diu el Tribunal d'Estrasburg, de motius ulteriors. De motius ulteriors. I jo ara aquí he de fer una lectura molt breu per justificar aquest element de violació de l'article 18, que té relació amb l'article 1 del protocol 12 i amb l'article 14, que és el dret d'igualtat en el conveni. El Parlament de Catalunya declara que Catalunya és republicana i per tant no reconeix ni vol tenir cap rei. Recorda que la nissaga dels Borbons ha estat una calamitat històrica per Catalunya
i específicament que Joan Carles de Borbó va acceptar la successió del general Franco jurant fidelitat als principis del seu règim i afirmant rebre de la dictadura la legitimitat política sorgida el 18 de juliol del 36 en referència al cop d'estat militar que va perpetrar contra la Segona República. En aquest sentit, la monarquia espanyola és la continuació del règim anterior i resulta inseparable de la persona del rei Joan Carles perquè així ho estableix l'article 57 de la Constitució espanyola. 3. Denuncia la connivència dels poders executiu, legislatiu i judicial per sostreure la monarquia de qualsevol fiscalització o control democràtic que arriba al seu moment culminant amb la fugida consentida del rei Joan Carles per evadir l'acció de la justícia. 4. Constata el fracàs i la crisi definitiva d'un pacte constitucional de 1978 que pel seu caràcter irreformable blinda la continuïtat d'una monarquia delinqüent, un sistema autonòmic fallit, una democràcia intervinguda pel poder judicial, unes polítiques socials que són anul·lades quan les aprova el Parlament de Catalunya i una legislació que castiga l'exercici de drets fonamentals. 5. Ratifica, de conformitat amb la voluntat expressada per poble de Catalunya i aquest Parlament l'1 d'octubre, el 10 d'octubre i el 27 d'octubre de 2017, que l'únic camí per superar aquest règim monàrquic és constituir efectivament la República Catalana com un estat de dret democràtic i social i en conseqüència exhorta la societat civil i les institucions del país a continuar el camí i avançar decididament cap a l'objectiu de la independència. Aquesta acorda notificar, ja cap, és l'últim punt, acorda notificar aquesta resolució a la Casa Reial, a les Corts, a la Comissió Europea, al Parlament i al Consell d'Europa. Palau del Parlament, 7 d'agost del 2020. No, només jo crec que això és rellevant. He llegit una resolució aprovada per majoria absoluta del Parlament de Catalunya que no és una de les que se sotmeten aquí a judici, i aquest és el punt. No és una de les que se sotmeten en aquest judici. Perquè les que se sotmeten en aquest judici són les que molestaven el senyor Pedro Sánchez en la seva campanya electoral del 10 de novembre del 2019. Aquesta no li molestava, sembla ser. Aquesta és molt més explícita sobre la voluntat del poble de Catalunya d'enderrocar una monarquia delinqüent que sotmet al poble de Catalunya que no ho són aquestes que avui discutim aquí. Aquesta resolució la vaig redactar jo mateix. Un servidor va redactar aquesta resolució, però no és una resolució meva en aquest moment, és una resolució adoptada per majoria absoluta del Parlament de Catalunya. Aleshores algú m'haurà d'explicar, o explicar-li al Tribunal d'Estrasburg en l'al·legació de l'article 18 del protocol, per què a mi ningú m'ha iniciat un procediment penal per aquesta resolució de l'agost del 2020 i en canvi tinc un procediment penal per unes resolucions que eren merament simbòliques i que no tenien la transcendència o la contundència política que té aquesta. I la meva resposta és que el motiu pel qual som aquí avui tots nosaltres, com a representants de la majoria absoluta del Parlament de Catalunya, és perquè el senyor Pedro Sánchez tenia una campanya electoral i li molestava el que pogués fer el Parlament de Catalunya. Això és una vulneració de drets fonamentals perquè demostra un motiu ulterior, un motiu ocult en la persecució penal a la qual se'n sotmet. Article 18 del Conveni Europeu de Drets Humans. I evidentment, també l'article 1 del protocol 2 i l'article 14 pel que fa a la igualtat en l'aplicació de la llei. Jo he volgut llegir aquesta resolució que es va aprovar en el Parlament de Catalunya per fer també un segon punt, que és que a ningú se'l perseguirà per dir el contrari del que diu aquesta resolució. A ningú se'l perseguirà, a cap Parlament de l'Estat espanyol, o inclús en el Parlament de Catalunya, a ningú se'l perseguirà per una resolució que digui el contrari del que diu aquesta resolució, que digui viva Espanya, viva el rei, viva la Constitució i viva la llei, no? Aquestes coses que se diuen. Els senyors de Vox, que encara no sé per què estan aquí, quan ja hem invocat la nul·litat de la seva personació. Per tant, aquesta és l'última vulneració de drets fonamentals que volíem al·legar i que al·legarem davant el Tribunal Europeu de Drets Humans. Senyor Costa, això és tot ja? És tot això? Ja és tot. Només simplement recordar, crec que ja soc respectuós amb els membres de la sala, en el sentit que aquí hi ha una qüestió
que obsta a la continuació d'aquest procediment, que no podem dilatar més la seva resolució, que és la nul·litat